Condemnats a cadena perpètua dos líders dels Khmers Rojos per genocidi. Quasi quatre dècades després de l'extermini contra la minoria musulmana i els vietnamites a Cambodja, un tribunal del país, amb el suport de Nacions Unides, ha determinat que dos destacats líders d'aquesta organització guerrillera són culpables de crims contra la humanitat i genocidi. Es pensa que 2 milions de persones moriren a Cambodja sota el règim dels Khmers Rojos del 1975 al 1979.